Són imatges de la primera endoscòpia que s'ha fet amb èxit a l'Hospital de Granollers per tractar un pacient amb varius gàstriques. Es tracta de malformacions vasculars que normalment creixen a l'esòfag, però que també poden aparèixer en l'estómac de pacients amb malalties hepàtiques avançades. Són pacients d'alt risc perquè poden sagnar i patir una hemorràgia interna. Com els tractem? Adormim el pacient, fem una endoscòpia, és introduir una càmera per mirar cap a dins de l'esòfag i aquest estómac, i quan veiem aquesta vena que pot sagnar, doncs la punxem, que això és el que té més risc de tot, i injectem una substància, com una cola endoscòpica, com un loctite. Quan a la gent li dic un loctite, doncs ho entén millor, una cola endoscòpica que el que fa és esclerosar-la i evitar que sagni. Aquesta patologia no és habitual que es tracti a l'Hospital de Granollers, que en detecta un o dos casos l'any. Fins ara els afectats es derivaven a Barcelona, però ara es podran tractar a l'Hospital Granollerí. Fins ara aquest procediment, que era d'alt risc, s'havia d'enviar a l'Hospital Clínic perquè els metges i metgesses que estàvem aquí a l'hospital no el sabien fer, i dintre del programa d'inici de la nova unitat d'aparell digestiu des de setembre de 2020, que vam començar tot un equip de gent jove, doncs hem portat coneixements, sobretot la gent que ve formada de Sant Pau, i l'hem pogut realitzar. I a més d'enviar el pacient a l'Hospital Clínic, doncs l'hem pogut realitzar aquí. El procediment va ser dut a terme per l'equip d'infermeria i facultatius mèdics de la unitat de l'aparell digestiu, juntament amb el suport del Servei d'Anestesiologia.